Els dracs i els diables ja estan a punt per participar en el 35è correfoc de les Terres de l'Ebre a Tortosa. La colla Logolafre de Remolins és l'encarregada des de fa anys d'organitzar aquesta nit de foc i espectacle, una de les més antigues del territori i del país. Un dels trets característics d'aquest correfoc són també els actes previs, com la plantada de bèsties i el concurs d'enceses que Logolafre va implantar ara fa 8 anys. El guanyador el decidirà un jurat, però també hi pot participar el públic mitjançant la web ebrecorrefoc.com. Any rere any van variant les colles, això ens permet tant al públic com a les colles locals veure diferents efectes, diferents formes i tipus de cremar el que són de cremar el foc i les carretilles, les bèsties i tots els elements que cada colla vol posar a l'interior de del concurs d'enceses, i això el que fa és engrandir, per suposat, any rere any, tant a la gent com a les colles i locals i les foranies que venen a veure-nos. Per celebrar aquests 35 anys han introduït novetats i sorpreses. Una serà el concurs d'enceses i l'altra tindrà lloc a la plaça de l'Ajuntament amb l'encesa final de les colles. El concurs d'enceses l'iniciaran les 5 colles locals que participen al correfoc, no? I crec que això ja ara hem de deixar el públic una miqueta en la incertidumbre, a veure què és el que farem. Bueno, l'encesa final de cada colla, però sobretot l'encesa conjunta primer de totes les bèsties de foc i després l'encesa conjunta de tots els diables, que aquí ens portem l'altra sorpresa. La idea és fer una encesa conjunta en un canvi conjunt de totes les colles, en quant tant des del foc, en quant a color i també en quant a so, però a més recuperar l'olor, no, de dins del Ajuntament, de la traca mil·limetrada que es feia tiempos. Un altre dels projectes en els quals està treballant Logolafre és documentar els 35 anys ininterromputs del correfoc a Tortosa, fer un repàs a l'origen, colles participants i les tradicions.